Sempre s'ha qüestionat molt això, no? Inclús des del PP, des del govern de Madrid, va suggerir la eliminació de totes les MDs d'Espanya, no? Que eren unes 3.500. Això entenem que és un greu error, perquè precisament la gran avantatge d'una MD és estar proper, ser proper, sobretot al ciutadà, no? I sobretot, jo diria que potser Valldoreix és un rar avis com una MD, perquè de fet, doncs, per la seva situació i per la seva, diguem, quantitat d'habitants que té, és un rar avis, no? Perquè més aviat tindria que ser, doncs, un municipi, amb municipis a Catalunya que són moltíssim més petits que la nostra MD, no? Però et deia això perquè entenem que l'MD, quan més propera és al ciutadà, més pot resoldre els seus problemes, no? I per tant, doncs, sobretot en llocs fora d'un context com el nostre, que és molt metropolità, doncs encara té més sentit, no? El fet de que estigui al servei de la gent, sobretot en situacions rurals i en pobles de muntanya, no? Bé, la llei està feta d'aquesta manera. Hem estat intentant canviar-la, aquesta llei, com bé sabeu. Hem estat treballant des de l'Agrupació de Medis de Catalunya, que presidim des de Valldoreix, i no hem arribat a temps. És una llei que porta arrossegant-se diverses legislatures. Bé, jo penso que s'hagués tingut que solucionar. En quant als vocals, jo penso que tothom fa públic la llista dels vocals que diguem, van amb l'equip del president, no? I per tant, doncs, tot i que s'escullen a través dels partits, ara, si més no per una qüestió de transparència i de proximitat, doncs ho fem saber a la gent quins són els vocals que ens acompanyen. A veure, d'entrada jo ja no diria el nom aquest. O sigui, jo no diria el nom de pisos, no, perquè és un nom que s'ha utilitzat per espantar la gent, no? I no són pisos, és vivenda protegida, que no difereix en cap moment de cap tipologia de la que tenim actual. O sigui, qualsevol habitatge de Valldoreix té una alçada d'11 metres, que són planta baixa més 2. Més d'això no n'hi ha. Inclús pot ser que hi hagi alguna cosa, però de molt antic. La previsió és que aquest habitatge que té que anar a la centralitat, que a part és obligatori, que hi ha que explicar que és obligatori, no és que nosaltres vulguem fer-ho, sinó que ens obliga la llei, evidentment que també nosaltres ho volem fer, perquè estem a favor de que la gent de Valldoreix i la gent jove de Valldoreix, i no tan sols la gent jove, sinó també la gent gran, pugui tenir accés a un habitatge protegit. Jo penso que és una política social positiva i a més enriquidora, i a més que el que fa és donar amb aquell entorn doncs vida, no? Com s'ha fet en molts altres llocs, en Cugat també, quan es va fer tot el que és el Teatre Auditori, al costat hi ha vivenda protegida. Amb què difereix aquella vivenda del que hi ha actualment a Valldoreix? Amb res. I, tornem a repetir, és planta baixa més 2. I en cap cas pensem que no es pot obviar perquè, com he dit abans, és per llei es té que destinar el 30% de qualsevol modificació de qualsevol espai. Quan es fa un pla, el 30% la Generalitat obliga que té que ser destinat a habitatge protegit. Per tant, doncs, entenem que té que ser així. A veure, aquest és un projecte, jo diria que és un projecte de poble, no és un projecte que defensem nosaltres, perquè d'això se n'està parlant com a centralitat des de fa moltíssims anys. Valldoreix no té un centre social, un centre econòmic, un centre d'esbarjo cultural, no existeix, i per tant, des de fa molts anys, inclús la intenció de la família Rosàs quan va cedir aquests terrenys ja era la línia de que això s'utilitzés per fer una centralitat pel poble. Es van començar fent unes escoles perquè era el que en aquell moment es necessitava, però tot això ja ha decaigut, no? Per tant, nosaltres aquest projecte de centralitat ja no l'hem començat nosaltres l'hem continuat, és un projecte que ja ve de fa anys. Les línies d'alta tensió s'han eliminat precisament per poder donar pas amb aquest projecte. Ara es diuen que no es necessita. Com que no es necessita? Clar que es necessita un centre i que evidentment pugui haver-hi un supermercat, res de gran supermercat, res de gran obra faraònica, res de 22 milions d'euros, ni molt menys.
Es tracta de fer un centre, precisament, un petit supermercat de 700 metres quadrats amb altres botigues tan necessàries a Valldoreix, i que això és el comerç de proximitat que entenem nosaltres. O sigui, Valldoreix tenim que tenir el nostre propi comerç i es té que crear. No podem, per comprar una llibreta o un bolígraf, tingui que desplaçar-nos a Sant Cugat perquè no tenim ni una papereria, no tenim petites botigues que poden donar, diguem, servei a Valldoreix, i en cap cas allò és un macrocentre, sinó és un supermercat d'aquesta tipologia, res a veure amb els que tenim a prop i que altres opcions polítiques defensen de que ja el tenim a prop, si precisament el que tenim que crear nosaltres és un centre, com he dit abans, social, lúdic, cultural i alhora doncs comercial. Es mantindrà per si sola. I llavors allà inclús allà hi tenim que fer doncs el resta d'equipaments culturals que tant necessita Valldoreix, però si no comencem per fer una infraestructura que pugui donar, que pugui fer l'aportació econòmica per poder desenvolupar tot això, a veure, ja m'explicaran, a veure com volen tenir els recursos per poder desenvolupar tot aquest projecte. És molt fàcil dir, farem un teatre, farem un casal d'avis nou, farem, o sigui, i d'on es traiem els recursos per poder-ho fer, si precisament el fet de crear una zona d'aquest tipus és la que suporta molta part d'aquesta inversió que pot donar després pas a generar els altres serveis que Valldoreix necessita. Mireu, nosaltres hem repetit ja moltes vegades el que ha passat amb tot això, no? Ens vam trobar un estudi de mobilitat, un estudi encarregat per l'anterior equip de govern, que l'havia volgut fer independentment, tot i fet pel mateix equip de la Diputació, l'havia volgut fer independentment del que es feia a Sant Cugat, per fer, diguem, propi el de Valldoreix, no? Llavors, nosaltres aquest estudi el que vam fer va ser aplicar-lo perquè també teníem la demanda de molts veïns que havien presentat, de fet, instàncies i s'havien queixat des de portava anys que no se'ls hi feia cas amb les problemàtiques dels seus carrers, no? Carrers com Joan Borràs, carrers com Nart i carrers com Rambla del Jardí, doncs la gent es queixava de que hi havia problemes de circulació, d'aparcament i que no es feia res. I teníem un estudi. Per tant, el que vam fer va ser aplicar aquest estudi que ja teníem, donar-li validesa i aplicar-lo. Sí que, evidentment, va generar uns certs problemes perquè pensàvem desenvolupar-ho d'una manera, tot i construint el pont del Passeig Rossinyol, però resulta que després, per una qüestió de subvencions, si tu demanes una subvenció i aquesta subvenció no l'executes dins de l'any que te la concedeixen, doncs la pots perdre. Llavors, aquesta subvenció per poder fer aquest pont del carrer del Passeig Rossinyol, per un problema també amb l'ACA i per un problema de localització d'un veí, ens trobàvem que igual no el podíem executar. I evidentment també per una qüestió d'inversió pressupostària necessitàvem invertir uns certs diners en aquest pla de mobilitat i fer-ho abans que acabés l'any, no? A veure, vam aplicar unes mesures que evidentment van generar una problemàtica, un cert rebuig amb una part de la població, no? Quan la gent se'ns va queixar, evidentment, en tot moment els hem atès i en tot moment els hem escoltat i en tot moment hem seguit una miqueta un camí junts de buscar una solució. Ells van proposar un altre tipus d'estudi o una altra empresa que fes un estudi de mobilitat per validar doncs, la seva, diguem, proposta o també poder validar la que nosaltres teníem del primer estudi, no? Aquesta proposta que la va fer una altra empresa, que es deia UMCRIT, no difereix, o sigui, fa unes valoracions, però que no marca una clara diferència entre l'altre estudi. O sigui, ells valoritzen o prioritzen una manera de fer, però no van en contra de l'altra. Per tant, doncs, davant d'aquesta problemàtica i en el mes de desembre o gener, nosaltres decidim que no podem aplicar segons quins canvis, doncs perquè no queda clar que sigui millor una alternativa que l'altra, i davant de la proximitat també de les eleccions, ho paralitzem tot. No volem entrar, diguem, en una lluita o en una polèmica, doncs per aquest motiu, i el que sí que proposem i hem acordat amb els veïns és de fer una consulta, però no tan sols d'aquest carrer Rambla del Jardí o Joan Borràs, que la gent, diguem, són els que protesten, o Ramon Escaiola, sinó en un global de tot el que representa Valldoreix, no?
Bé, a veure, tot això és un problema que es va generar arrel de que se suprimia el transport escolar. Per tant, nosaltres com a responsables de tota la problemàtica que pateix la ciutadania vam haver de buscar una solució, perquè donar suport a la gent que utilitza el transport escolar. No? Per tant, en aquell moment i d'una manera precipitada vam fer que la línia 2 doncs, donés un servei també a la part de la Serreta per poder, de fet, recollir també a alumnes perquè poguessin anar al Ferran Clua. Vull dir, es va generar... De fet, vam utilitzar la línia 2 per intentar solucionar aquest problema, no? I fer un altre autobús, llançadera, per intentar solucionar-ho. A veure, va resultar que no va donar el resultat que ens pensàvem, va anar en detriment dels usuaris de la línia 2 i, per tant, el que sí que ara hem fet, després de poder veure quin ha sigut el resultat d'aquesta prova, que ja et dic que va venir condicionada per aquest problema, és tornem a donar a otorgar la freqüència de 30 minuts a la línia 2, creem una nova línia, que és la línia 4, que donarà servei a la Serreta i al barri de Regadiu, i que també farà de llançadera a fi efectes de que circularà per mossèn Cinto Verdaguer, per tant, circula per l'eix de lo que és Valldoreix, i és un autobús més que pot utilitzar també doncs, el ciutadà doncs, per poder-se desplaçar. Per tant, augmentem aquesta qualitat de servei de transport urbà, que és el que també volem potenciar. A veure, això s'està treballant des de la Vocalia de Medi Ambient. Això ho porta el Quim Castelló, ell assisteix a totes les reunions del Parc de Collserola, està molt pendent de tot això, conjuntament amb el vocal, amb el regidor de l'Ajuntament de Sant Cugat. A veure, sí que s'està parlant d'utilització de la biomassa, però és un projecte que no caminen de pressa, és una cosa que va lenta. Per descomptat que el nostre interès és protegir al màxim tot el que és el nostre entorn, que és una riquesa que tenim que preservar i, a més d'una manera, estan molt atents, no? Perquè ens hi juguem el nostre benestar si hi hagués un risc d'incendi. No? A veure, recuperar el ramat, després de l'experiència que vam tenir i amb el que ens vam trobar nosaltres quan vam accedir al govern, no creiem que realment surti a compte, no? Perquè la despesa que va suposar, no és que ho quantifiquem en quant a inversió, doncs perquè el prioritari és la seguretat, però tota la problemàtica que va generar no va ser tan resolutiva com s'esperava, no? El que sí que estem molt a sobre és que hi hagi un manteniment de tot el que són la massa forestal i tot el que són boscos a través doncs, de part de Collserola, però que és una situació que em sabeu que es dona doncs, de crisi actual, on hi ha doncs, retallades i aquest és un dels problemes que es pateix. No? Però des de la nostra vocalia ho treballem molt a prop i amb molt interès per seguir preservant doncs, aquest entorn. A veure, sí, és un problema real perquè hi ha més, diguem, demanda que no oferta, no?, en aquest cas, i per tant, doncs, ho patim. A veure, podem donar molts enfocs, no?, molts enfocs per un cantó, el que és el poliesportiu. Estem mirant també com intentar tenir una instal·lació municipal pròpia. Tenim molta mancança d'espais esportius, com bé sabeu, hem recuperat el que és l'espai del camp de futbol, tot i que no hem pogut fer cap actuació de fet definitiva fins que no es desprogrami el vial d'enllaç. No? Això ja està, com aquell qui diu, a punt, i per tant, doncs, dintre d'aquesta propera legislatura, dins del nostre programa, portem el poder desenvolupar ja aquest camp de futbol tan necessari i tan, diguem, bàsic per un poble com el nostre que careix d'un equipament com aquest. No? Jo penso que totalment, perquè en tot moment nosaltres hem passat comptes a tots nivells, no? Inclús jo diria que ens vam heredar una situació econòmica bastant deficitària, amb un endeutament molt major del que tenim ara, tot i que hem tingut que fer front, com bé sabeu,
el fet del pagament de la part que correspon a la Generalitat per les torres d'alta tensió, però ara tenim un endeutament d'un 30% i escaig, molt, diguem, inferior a lo que mínim exigible que, i el màxim exigible que es demana a les administracions. Per tant, tenim una economia sanejada i a nivell de transparència jo diria que en tot moment estem, diguem, lo màxim. Hem estat fent ara noves inversions amb totes aquestes noves aplicacions i tal, però precisament per ser més transparents. A veure, la participació, jo diria que també és una cosa que hem anat potenciant a través de tot, durant tota la legislatura, no? I precisament, doncs, jo penso de que sempre com tot es pot fer millor, però jo penso que la gent ha participat i tenim, doncs, la mostra amb tot el que és precisament amb el que hem parlat abans del projecte de centralitat, on hi va haver-hi participació, els usos que es van dotar per diguem, donar forma a aquesta centralitat van sortir precisament de les propostes de la participació ciutadana i penso de que és un projecte que seguim creient-hi i que seguirem apostant i millorant i donant-li el màxim de suport possible. No, és que, a veure, nosaltres som els únics que estem, diguem, anant amb la línia de fer una proposta perquè hi hagi habitatge per gent jove. Jo em sembla que els demés, diguem, partits o els demés candidats a la presidència no estan en aquesta línia. En canvi, nosaltres estem dient en tot moment de que volem que els joves de Vall d'Oreig puguin tenir accés a la vivenda. I s'està dient que no, vull dir, tothom està dient que la gent no, que se'n vagi, que hi ha pisos a Sant Cugat, que promusa que faci pisos a Sant Cugat. Nosaltres estem obligats per totes les modificacions que hi ha a nivell de PGM i a nivell de zones verdes a tenir una certa implantació d'habitatge protegit precisament per donar suport a la gent jove i, per tant, nosaltres, si més no, estem en aquesta línia. Per tant, entenem que el que és tant a la centralitat com a la plaça d'estació, si es pot dotar d'habitatge protegit, doncs nosaltres volem precisament poder facilitar a la gent jove el fet de que ja pugui quedar-se a Vall d'Oreig, i no tan sols la gent jove, sinó també la gent gran, que es pugui quedar a Vall d'Oreig i no tingui que anar a Sant Cugat quan pugui tenir, diguem, possibilitat de quedar-se aquí. Bueno, hi ha molts. Vull dir, sempre s'ha dit de que, bueno, precisament un dels objectius és poder consolidar aquest projecte de centralitat, no? I doncs si abans dèiem amb anteriors, diguem, legislatures que un dels objectius era l'eliminació de les línies d'alta tensió, ara que ho hem aconseguit, doncs penso que un dels objectius és aquest. L'altre és, evidentment, el que hem estat comentant de les zones esportives, evidentment, el de l'habitatge, i tot el que sigui, dotar dels millors serveis per a la gent de Vall d'Oreig. Pot ser, a veure, jo diria que no es pot valorar d'aquesta manera, no? Jo diria que, segons com, sí que té aquest matís de que pot ser una ajuda, doncs perquè potser a vegades el fet de que Sant Cugat, nosaltres estiguem dins de Sant Cugat, ens beneficia amb moltes coses, amb alguna cosa també ens pot, diguem, diria, perjudicar, no? Però no diria que es pot, diguem, matisar d'aquesta manera, no? I a més, clar, depèn de la perspectiva de cadascú, no? Amb la nostra, jo diria que hi ha una bona entesa amb Sant Cugat, que hem negociat un conveni econòmic i un conveni urbanístic. Penso que quan es negocia una cosa mai algú pot dir que guanya o perd, perquè si no ja no anem bé. I per tant jo penso que és un conveni just i per tant jo penso que és satisfactori per a les dues parts, no? A partir d'aquí el que ens queda és pensar si algun dia volem ser o podem ser independents, si és possible, si és viable, si econòmicament és sostenible. Tot això no és tan fàcil d'esbrinar i per tant doncs estic a poder valorar, no?
Penso que el poble és qui té que decidir qui és la persona que els té que representar en els propers 4 anys. Jo diria que hem fet una feina, una molt bona feina, que hem treballat pel poble, que ens estimem el poble i que, per tant, doncs, el nostre objectiu és, com he dit abans, no? Seguir donant el màxim possible per la nostra part per poder millorar tot el que correspon a tots els ciutadans i a tot el poble que de Valldoreix, que és el que ens estimem.